Aquestes eleccions seran molt importants per Espanya en el seu conjunt, per Catalunya en particular, però sobretot pels ciutadans europeus, perquè aconseguirem fer aquesta federació d'estats que volem. Tenim uns punts molt importants al nostre programa, però jo voldria remarcar que nosaltres anem a Europa fent el mateix que hem fet el govern, el Parlament espanyol. La feina ben feta que hem fet a Espanya la farem a Europa. Allà tenim un candidat que ha treballat molt bé i ens posarem a treballar per crear aquests estats federats d'Europa que volem. Nosaltres serem una alternativa, la millor alternativa possible, enfront dels partits que volen portar el nacionalisme, la xenofòbia, l'euroscepticisme a Europa. Farem front a tots aquests partits que el que volen és sembrar la insolidaritat i l'egoisme. Però bàsicament jo el que voldria és demanar a la gent que s'està veient que voti, perquè aquestes eleccions sempre són molt importants, les eleccions, però aquestes particularment perquè s'està jugant el futur de les seves famílies, dels seus fills i de la creació d'aquests Estats Units d'Europa que nosaltres volem. Nosaltres farem tot el que puguem per estimular la gent i per engrescar-los. Nosaltres creiem molt en aquestes eleccions, creiem molt en Europa, pensem que no hi ha futur fora d'Europa i volem que la ciutadania sàpiga tot el que ha fet Europa per nosaltres i, a més, no només la part econòmica i totes les coses que ens han portat en termes econòmics i de recursos, sinó la il·lusió de participar en un projecte que pensem que pot ser una llum, pot ser un projecte exemplar per tota la gent de tot el món.